Hola, bones. Avui us porto el resum del directe de l'altre dia a Twitch, on vaig estar fent una tempura amb 3 salses. Una salsa tzatziki, una maionesa negra i una maionesa amb wasabi, una wasabi nessa. Per fer la tempura vaig fer servir les flors de carbassó, albergínia i ceba. Com que haurem de fregir ja podem preparar una paella grossa i posar-hi bastant d'oli perquè cobreixi una mica el que anem a fregir. Així que 2 o 3 dits d'oli ben bons. Per preparar la tempura, aquesta vegada ho vaig fer amb farina d'arròs, com que jo soc celíac, ho haig de fer sense gluten. Ho vam fer amb farina d'arròs i vam posar aigua amb gas, però ha d'estar ben freda. L'aigua amb gas ha de ser treta de la nevera. A sota us deixaré la llista amb els ingredients i les quantitats. I comencem a barrejar la farina amb l'aigua amb gas. I després una clara d'ou, només la clara, el rovell ens el guardem i el podem fer servir per una altra cosa, però avui només posem la clara. Ho batem amb unes varetes, ho barregem que no quedi cap grumoll de farina i ja podem començar a tallar les flors. Les flors les vaig fer així a pètals petits, que els anirem fregint un per un i els posem a dintre de la barreja que es vagin empapant de l'aigua amb farina i la clara d'ou. La ceba mola fer-la amb varos. Aquí em vaig equivocar i la vaig tallar per la meitat, però el seu és fer amb la ceba sencera, la talles i fas unes anelles de ceba que alhora es queden més curioses a l'hora de menjar-les, així es pots agafar amb la mà i queda més bé. Per fregir la tempura l'hem d'anar posant un per un, que si posem tot de cop se'ns en quedarà una pasta enganxada i hem de fer com si fossin com uns tallets de carn. Anem posant, quan tinguem la paella plena, anem posant, els anem fregint i els anem fent per les dues cares. Els anem traient i els anem posant sempre amb un paper absorbent que ens xupi tot l'excés d'oli. Anem fent així fins que tinguem totes les flors fregides. Després posem la ceba a dintre la salsa de tempura per fregir i que es vagi empapant també. Acabem de treure els pètals i el que us deia, sempre amb un paper absorbent i que agafi tot l'oli. Veieu, així es queda sembla com nou ferrat, aquest color dorat, i és que ja està fet. Ara mentre fem la ceba, mentre fregim les talles de ceba, ja podem anar tallant el carbassó a rodelles i el mateix, el posem a dintre la salsa. Si veieu que us aneu quedant sense, pot afegir més aigua, més farina i una altra clara d'ou, com que tampoc no saps ben bé el que gastaràs, ho anem fent a mesura que l'anem gastant. El carbassó també el fregim així per separat, anem tirant les rodelles individualment. I després, mentrestant, ja podem començar a tallar l'albergínia. L'albergínia també, aquí la vaig fer talls molt gruixuts i tarda bastant en fregir-se, tarda una bona estona. O sigui que després les últimes ja les vaig fer més fines perquè siguin més lleugeres a l'hora de menjar i es fregeixin més ràpid. Coses del Twitch, aquí tocava clavar el ganivet a la fusta. Cop tenim l'albergínia ja feta, l'anem traient i també tot el que traiem en paper absorbent i intentem treure tot l'oli. Deixem aquí en un bol, més o menys això serà la presentació final, així amb un bol amb paper que vagi xupant i anem per fer les salses. Comencem per preparar la salsa tzatziki, que necessitem deixar en sal els cogombres perquè treguin tota l'aigua i per això els començo a preparar primer i els deixarem amb sal que es vagin deshidratant. Els pelem i a mi m'agrada, com que els hem de trinxar per posar la salsa, a mi m'agrada el faig així com si fossin espaguetis amb l'espiralitzadora i faig tot un carbassó així d'aquesta manera i els altres dos els ratllo com el mateix ratllador i així es queda, quan la salsa queda amb la textura dels fideuets de cogombra i li dona un joc molt guai. Posem un bon polsim de sal i el que quedi ben repartida i els deixem que es vagin deshidratant. Ara anem a fer la maionesa. La maionesa és ben senzilla, ou, un polsim de sal. Jo el que faig és hi poso 2 dits d'oli d'oliva aquí al principi i després la resta ho faig amb oli de girassol, perquè és que si no queda molt forta
i trobo que amb l'oli de girassol queda més suau. És qüestió de, amb la batedora, anem afegint sempre engegada i anar afegint un raget d'oli de girassol i ja veieu que va emulsionant i va agafant molta textura i va quedant ben densa. Quan tenim la mida que volem, ja parem. Si en volguéssim fer més, hi hauríem de ficar-hi més ou. Quan tenim la maionesa feta, la separarem en 2 pots, que en un farem la maionesa negra i a l'altre farem la maionesa amb wasabi. Comencem per la wasabi, i vaig posar-hi pasta d'aquesta de wasabi. Això és anar provant, cadascú té el seu toc de picant. S'hi posa una mica de pasta, remenes i tastes. I quan trobes el teu punt, ja ho tens. Jo m'agrada bastant picant, tot i que la maionesa amortigua molt el gust del picant i queda molt suau, així que m'hi vaig posar bastanta. I la resta de la maionesa la farem amb l'all negre, que són alls fermentats, així tenen un toc dolcet, són molt a mi em recorda molt el gust de la regalèssia negra. Té un toc així molt dolcet i està bé. La maionesa queda és un toc diferent i és divertida. Si es queda negra, sembla que sigui xocolata, segons com podries fer servir de trampa antojo, perquè ja veureu al final que sembla ben bé que sigui la crema típica de xocolata amb avellanes. Veieu d'allò? I té gust maionesa, un pèl més dolç. Ara el cogombre, que ja veieu la quantitat d'aigua que ha deixat anar, amb una reixeta l'escorrem tant com podem. I en un pot ja comencem a preparar un iogurt grec, d'aquests natural, com més cremós millor, sense sucre ni res, ni cap gust. Posem tot el pot a dintre, tot el iogurt dintre el pot. I ara agafem un all, i l'all l'hem de picar ben picat, perquè com que aquesta salsa no hi passarem al túrmix, així ens el trobarem. O sigui que jo, per no trobar-te talls grossos d'all, el vaig picar tant com pugueu i l'afegim al iogurt a dintre del pot. Ara hi afegim el suc de mitja llimona i tot el cogombre que ja hem escorregut, li afegim. Posem un bon raig d'oli d'oliva, una pols de sal i una mica de pebre d'aquests que jo tinc pebre de 5 colors i ho barregem. I ja veureu que a seguida queda la textura del iogurt, es queda una mica més líquida del suc de la llimona i veieu que això és el que busquem, que quedin aquests fils que donen una textura divertida. Com que teníem molt de pesto aquí a casa, vaig aprofitar per fer un pesto una mica diferent. Vam posar pinyons, el pesto, i després la gràcia d'aquest pesto és que està fet amb tomàquets secs. És a dir, seria un pesto normal i corrent, però a més hi afegeixo un pot de tomàquets secs. I tot l'oli que porten de la conserva també li poso. Així ja li dona molta més aroma de l'oli aquest amacerat. Poso un formatge parmesà i un all. I ja es pot anar trinxant. Ara aquí després ja és jugar amb l'oli que posis, depèn de l'oli que posis es quedarà més dens o més líquid. A mi com que ja m'interessava fer més com un puré, més com una pasta, n'hi vaig afegir una mica però tampoc massa. Ja veureu que el que buscava és que quedés com una maionesa també aquí, com més dens, inclús més dens que una maionesa. Ja tenim les 3 salses fetes i el pesto i la presentació seria això, seria posar la tempura i després cada salsa en un pot, en un bol i que cadascú agafés la salsa que més li agrada i que anés sucant la tempura. La tempura la tenim aquí, la vaig posar en paper, així també va acabant de xupar l'oli que queda i ja veieu el fregit de la tempura que és molt lleugeret i queda molt bo. Anem a tastar primer la salsa, la wasabi nesa i comencem amb la salsa de wasabi.
Queda molt guai. El picant del wasabi queda molt... Merci, maco. Vale, ara tastem l'all negre. A la vostra salut. Ara tastarem el carbassó amb la salsa tzatziki. Salsa grega. A la salut. Mola perquè és super refrescant. Entre el carbassó i tot. I això seria el més o menys com ho serviríem. També aquesta vegada que vaig fer el pesto, doncs mira, també pots provar. Passa que el pesto és més per una salt, per una pasta o així, o per una amanida, fins i tot. Però bueno, fins aquí el capítol d'avui i res, us animo que us passeu algun dia per Twitch, on sempre és més interactiu, més divertit, podeu opinar, podeu donar l'opinió i passarem una bona estona. Vinga, gent, merci per l'estona i que vagi de gust. Ciao, ciao.